Hola, sou dels que no podeu viure sense cultura? Doncs sou el millor lloc on podríeu ser. A punt de veure l'agenda del 33 recomana. I aquesta setmana vinc carregada. Ja està en marxa el festival Mira i trobareu el més innovador en arts visuals i música. Dijous, el carisma de Martirio, acompanyada pel seu fill, omplirà la sala Bars. Dissabte, cita amb dos grans actors, Carmen Machi i Javier Gutiérrez, amb Los Macbeth. I atenció, perquè tinc entrades per veure una diva del soul, Sharon Jones amb The Dub Kings. I ara, entra en joc per l'esquerra. Com veus això que tinc apuntat, Abel? Home, interessant, interessant. La Martirio, rotllo. Ah, i Los Macbeth, que això no ho vaig poder veure, amb la gran Machi i el Lima, molt bé. Això, jo m'hi apunto. Després en parlem quan us expliqui la meva setmana. Gràcies, Abel, i estarem atents. I ara para l'orella el que ve a continuació. 1, 2, 3, 4... Fa 17 anys van col·laborar per primera vegada. Ara, aquestes quatre figures del jazz es tornen a reunir sobre un escenari, una de les aliances amb més groove del jazz actual. Medeski, Martin and Wood i John Scofield es presenta de nou a Barcelona. Ell va col·laborar intensament amb Tete Montoliu. Ha treballat amb Joan Manuel Serrat, Lluís Llach i fins i tot Chet Baker o Antonio Machín. És Francesc Borrull, una figura imprescindible de la nostra música, que ara rep el reconeixement que mereix amb un concert homenatge amb convidats d'excepció. Chabela Vargas va ser una artista forta i transgressora. Ara, una altra dona de caràcter reivindica la seva figura. Martirio, amb el seu fill Raúl Rodríguez a la guitarra, recupera dijous a Barcelona peces de la cantant mexicana. Hi ha coses que només passen una vegada a la vida, com aquest concert. Després, no digueu que no us he avisat. És una de les veus més potents i interessants del funk i el soul del moment. Sharon Jones i els Dub Kings arriben al Palau de la Música amb un concert on serà molt difícil quedar-se assegut. I ara arriba el moment que una persona triada a l'atzar respon tres preguntes de res i li regalem unes entrades per anar acompanyat a veure la Sharon Jones. A veure si aquí trobem algú que les vulgui. Hola? Hola? Que hi ha algú? Hola? Ei, hola? Bon dia? Hola? Ei, aquí. Hola. Perdona, però és que estava provant aquest matalàs que ens acaben de portar. Molt còmode, tu. El vols provar? Ara mateix no, gràcies. Mira, t'interessa una entrada doble per al concert de la Sharon Jones al Palau de la Música de Barcelona? Sí, i tant. M'encanta el sul. De fet, volia comprar les entrades demà. Mira, això que m'estalvio. Si contestes correctament tres preguntes, són teves. Ui, perdona. D'acord, d'acord. Jo contesto les preguntes, però tu prova el matalàs. Que si ve, si l'han carregat i veu que no estic currant, es posa com una moto. De moment, la primera pregunta. La Sharon Jones no és la primera vegada que toca a Barcelona. Ja ho va fer l'any 2010. Em sabries dir on va actuar? Sí, a l'Apolo, perquè jo hi era. I després d'aquell concert, ella va parar de cantar perquè li van diagnosticar un càncer de pàncreas. Ara ja està bé, però ho ha passat malament, la pobra. Correcte, la sala! I és veritat, això del càncer. Passem a la segona. Sisplau, per què no proves el matalàs, Que si ve l'encarregat. Mira quina textura. Dona, que ara mateix jo estic treballant. I jo? No puc. Va, estira't, que no te'n penediràs. D'acord. Què? És còmode o no? Una mica dur, pel meu gust. Segona pregunta. La Sharon Jones tocarà amb The Dub Kings, el grup que l'acompanya des de fa molts anys. Em sabries dir quants músics són? Sí, 8. I és curiós, perquè dels 8, 7 són blancs. Perquè la Sharon, ella és negra, però sempre reivindica que la música soul no té per què ser patrimoni dels músics negres. I mira, els Dub Kings aquests van fer un disc i van fer una gira amb l'Amy Winehouse. Correcte! Ets un veritable pou de saviesa. Així l'has trobat tu, aquest? T'agraden tous a tu, oi? Vine. Aquest és l'ideal per tu.
viscoelàstic, té molles ensecades i és hipoal·lèrgic. Fem la tercera pregunta i després, si de cas, ja el provo. Ei, va, la tercera! Ui, de veritat, eh? Aquest és millor que l'altre. Tercera pregunta. Al Palau, la Shannon Jones presentarà el seu últim disc, Give the People What They Want, que veu de les fonts del sud dels anys 60. Però deixant de banda la música, em sabries dir a quin estil arquitectònic pertany al Palau de la Música? Ei, escolta! Txt! S'ha dormit. Ai, perdona, és que hi vaig sortir de festa. Quina pregunta dius? A quin estil arquitectònic pertany al Palau de la Música? Ei, que te'n falta una! Txt, va! Surt car, això de sortir de festa. Llàstima! Bé, doncs si algú de vosaltres està prou despert i vol guanyar les entrades, només ha d'entrar a la web i contestar correctament aquesta pregunta. En sortegem 3 de dobles. I el que ve ara no és un sorteig, és premi segur. Arriben les recomanacions de la cartellera express Cinema 3. Comencem amb 20.000 dies en la Tierra. És un títol que et pot agradar perquè aprofita el llenguatge d'un film de ficció per aprofundir amb imaginació en la personalitat i els records del cantant i compositor Nick Cave. I perquè si ets fan de l'obra musical de Nick Cave, trobaràs que el film documenta també la gravació de Push the Sky Away, l'últim disc en estudi del músic australià. Però si no ets seguidor de Nick Cave, potser no combregues amb el caràcter absorbent i teatral del personatge. At the end of the 20th century, el festival inèdit ha clausurat la 12a edició amb rècords d'assistència i amb la gran pel·lícula de Nick Cave, que fa olor d'Òscar pels quatre costats. I wake. I write. I eat. I probably had more meals with you than my wife. I watch TV. Rosa? This is my 20,000th day on Earth. Les seqüències ficcionades parlades estan composades amb musicalitat. Són els autèntics moments musicals del film, una joia rara, ideal per al personatge. It does worry me that I'm not going to be able to continue to do what I do and reach a place that I'm satisfied with. I els moments on se'l veu gravant a l'estudi, cantant, són simples anècdotes que ens recorden que estem veient un documental. El que Sugar Man va fer esclatar, Nick Cave ens confirma l'era daurada del gènere. Seguim amb Justícia. És una proposta recomanable? Si vols apropar-te a un film que afronta el problema actual de la crisi i la corrupció amb dos personatges que, farts de la societat actual, decideixen convertir-se en justiciers socials. Si tens ganes de gaudir de la interpretació pòstuma del desaparegut Alex Angulo, un dels actors més admirats de la seva generació. I si t'interessen les òperes primes de joves realitzadors, com el saragossà Ignacio Estaregui, que va decidir aixecar el film després de quedar-se a l'atur. No és freqüent que un realitzador faci la seva primera pel·lícula amb el fons de l'atur. De fet, és l'únic cas que coneixem. Cogí el dinero que tenía ahorrado, que lo gané en Atrapa un Millón, que fue toda una experiencia concursal con Eva H. Y capitalicé mi paro. Es decir, yo tenía 2 años por delante de paro, pero decidí capitalizarlo e invertir ese dinero en la película, ¿no? ¡Justicia! ¡Justicia! Joder, si es que se nos ríen en la cara. El resultat? Una tragicomèdia sobre una parella de perdedors que decideixen fer justícia contra els abusos i la corrupció. Lo vais a hacer todo el puto día cuando cierren las minas. En el fondo, los protagonistas de la película son, pues eso, dos desgraciados, como somos casi todos en este país, que no llegamos casi a fin de mes y que tienen ganas de decir basta, ¿no? I acabem amb El amor es extraño, una proposta atractiva perquè presenta la història d'una parella de gais que després de gairebé 4 dècades junts es troba amb problemes greus per culpa d'haver celebrat el seu casament. Perquè presenta 2 actors amb el recorregut i la categoria d'Alfred Molina i John Lithgow, interpretant a la parella protagonista. I perquè parla amb sensibilitat de la capacitat que té la gent de lluitar per l'amor, malgrat els obstacles i les distàncies. Nos hemos reunido hoy aquí para unir en matrimonio a George Esteban Garea y a Benjamin Arthur Hunt. Sí. Sí. The characters of Ben and George are people who cannot be shifted by either the law
by the Catholic Church, by family. They are who they are, and I think that makes for a real strength. It's something that people admire in the couple, and they want to be closer to. Jaume, què em recomanes aquesta setmana? Doncs a banda de Love is Strange i L'amor és estrany, que és una pel·lícula molt sentimental sobre el casament de dos homes grans a Nova York, hi ha una altra pel·lícula amb John Lithgow de coprotagonista, que és Interstellar. Però aquesta pel·lícula no va de temes familiars, encara que també d'alguna manera, i parla sobretot de la quinta dimensió i de com podem introduir-nos-hi. Per tant, s'ha de veure aquesta pel·lícula Interstellar de Christopher Nolan amb el manual de física quàntica sota el braç. És una pel·lícula molt ambiciosa, una mica pretensiosa també, però cal discutir-la i per això cal anar-la a veure. Doncs hi anirem, Jaume, gràcies. Deu d'anar a veure, però insisteixo, sense el manual de física quàntica no entrareu a l'entrellat. Si hi ha un mirall en què es mira Interstellar, aquest és clarament 2001, una odissea de l'espai, un film que quan es va estrenar no s'assemblava a res que s'hagués vist fins aleshores. Malauradament, no podem dir el mateix de la nova pel·lícula de Christopher Nolan, que ens fa pensar en molts referents que hem vist anteriorment. Voler fer el cinema que t'ha influït, de vegades, pot ser contraproduent. I was very inspired by the great blockbusters of my youth. I grew up in a golden age of cinematic blockbusters, films of Spielberg and Lucas. I got to watch 2001 on a re-release when I was a kid, and I've never really forgotten that feeling of being in the cinema with this larger than life, you know, imagery taking you somewhere that you never could have even imagined. Interstellar is very much my attempt to try and give audiences of today that type of experience. I avui al Sala 33, Fènix 11-23 del Joel Joan i Sergi Lara. I escolteu, tots són casualitats magnífiques. La nit del 8 al 9 de novembre, Intencionat. El 9 fa 2 anys de l'estrena de la pel·lícula. No és casualitat. I fa 10 anys exactes dels fets que explica el film de la història de l'Eric Bertran. Amb tots ells ens trobarem aquí, al Parlament de Catalunya, que és la casa de tots els catalans. Aquí tengo una orden de registro. Estamos aquí por un delito de terrorismo. No puede ser. Tiene que ser un error. No nos equivocamos. ¿El ejército del Fénix? ¿Esto qué es? Sí, bueno, el nombre lo saqué del libro de Harry Potter. Enviaste un email con amenazas terroristas. Por eso estás aquí. Yo no me lo he hecho ningún. Li podrían acabar demanant 8 anys de reformatori. I ara sabrem què fa l'Abel Folk quan no és damunt de l'escenari. Com portes la setmana, Abel? Bé, enfeinada, això sempre és un bon senyal. Bé, a veure, hi ha coses que són més propòsits que no seguretats, però vaja, jo m'agradaria començar el dilluns que ve anant a Madrid, tot el dia. I aprofitant que estic a Madrid, m'agradaria anar a veure una exposició, que em sembla que és a la Fundació Telefònica, d'un català, Ferran Adrià. Ah, aquest el conec. Que sí? Fan una exposició que té una pinta extraordinària. La resta de la setmana ja és una miqueta més monòtona. Dimarts, dimecres, dijous, divendres i dissabte, a les 8 de la tarda, dissabte a partir de les 6, vaig al Teatre Romea cada dia a fer l'última trobada. Si alguna cosa m'agradaria que passés després d'aquesta producció que hem fet en el Romea és que algú que no hagi llegit abans a Sándor Márai li passi el que ens va passar a molta gent que el vam llegir per primera vegada i que ens hem enamorat profundament d'aquest tio i hem llegit moltes coses d'ell. Com que això és molt cansat, el que haig de fer, els matins de tota la setmana també tenen una activitat comuna. A veure, que no sigui dormir, Això, perquè si no aguantaríem. Una altra activitat que és de cada setmana i que haig d'anar fent és portar els nens al futbol. T'han sortit futboleros, Buah! Si al món només existissin pilotes, ells serien feliços. Molt bé, què més tenim per aquí? Hi ha una exposició en el Caixa Fòrum. Hi ha una exposició d'un fotògraf que es diu Sebastiao Salgado, que és un fotògraf de natura.
podríem dir, i que fa coses molt maques. Per tant, bueno, podríem posar-ho per aquí. Ah, així que t'agrada la fotografia. Què t'agrada més, veure-la o fer-ne? M'agrada veure-la, jo sóc un pèssim, pèssim fotògraf. Una altra cosa que també estic descobrint, que la vaig descobrir aquest any passat quan li van donar el Premi Nobel, jo no la coneixia, que és l'Alice Munro. És aquesta canadenca que escriu unes coses fantàstiques. I una altra cosa que també m'agradaria llegir, Todo lo que era sólido, de l'Antonio Muñoz Molina. Veig que ets un gran lector, Abel. Sí, home, la nostra feina té un avantatge, que és molt intensa, però dura 2 hores. Nosaltres estem al teatre, jo arribo 2 hores abans de la funció, més el que dura 3 horetes i mitja. La resta del dia és molt llarg, tenim temps de fer coses. I un dia que queda per fer alguna cosa excepcional, com anar al teatre o anar al cine, o fer una altra cosa que m'agrada molt, que és mirar sèries. M'han regalat no fa gaire una temporada d'una cosa que jo encara no he vist, que és House of Cards. Suposo que sóc l'últim en veure-la perquè l'ha vist tot Déu, però jo no, i és probable que aquest dia em posi a veure House of Cards. Segur que t'hi enganxes. M'enganxarà, oi? Sí, sí. Em sembla que sí. Més o menys la setmana serà això. És tot el que hi ha. Doncs espera, que jo encara no ho he dit tot. Vinga. Atenció als que sou de teatre, perquè venen 3 muntatges que val la pena veure. Una habitació d'hotel, molts personatges misteriosos, situacions surrealistes, música que va de Wagner al Jackson 5 i un llit de mida extra gran. Christoph Marthaler torna a la temporada alta amb King Size, un musical diferent al voltant d'un llit. Para engañar al mundo, como hacemos todos, con amabilidad en tu mirada. L'ambició humana no té límits. Juan Cabestany i el Centro Dramático Nacional adapten Macbeth, portant-lo als nostres dies i convertint-lo en Los Macbeth, amb Carmen Machi i Javier Gutiérrez sota la direcció d'Andrés Lima. I Lluís Omar emprèn un viatge en solitari de la puresa de la Terra Alta a la turbulència de la Terra Baixa i posa cara a cara la nostra lluita interna entre la foscor i la llum. La Terra Baixa de Guimarà, explicada i viscuda per un sol actor, al Teatre Borràs. Toni, com s'ho munta l'Omar per fer els 12 personatges de Terra Baixa? Doncs reduint a 4 els 12 personatges de l'obra original, sense comptar els pagesos i pageses que també hi intervenen. Qui fa de Nuri? Lluís Omar. Qui fa de Marta? Lluís Omar. Qui fa de Sebastià? Lluís Omar. I qui fa de Manelic? També Lluís Omar. Tot això sense pràcticament cap canvi de vestuari i, molt important, sense que l'espectador perdi cap detall del drama original d'Àngel Guimarà. I tot això en un espai magnífic, construït per Lluc Castells, que converteix aquest exercici per un sol actor en un gran espectacle. La conversa que hem tingut amb Lluís Omar la veureu dilluns a l'Ànima. A l'entrevista, Lluís Omar explica que Terra Baixa és un dels 3 projectes més personals de la seva carrera i confessa al Toni que donar vida a 4 personatges no li ha provocat esquizofrènia, sinó autèntica felicitat. Eva Hierbabuena ha estat tot un any preparant Ai. Un espectacle que busca l'essència del ball flamenc, el cant i la guitarra, amb tota la força d'un dels principals referents mundials del flamenc. Jofre, tu aquesta setmana no has estat amb cap bailaora, però sí amb un ballarí, i un ballarí força especial. Sí, es diu Pere Faura i també és coreògraf, però en lloc d'inventar-se els seus propis passos, s'apropia dels d'altres, com per exemple de ballet, de l'Amor dels Cignes, o el Gene Kelly fent Singing in the Rain, o el Travolta a la disco. Tot això es pot veure en l'espectacle que presenta la setmana que ve al Temporada Alta. I és una bona mostra de veure com ell entén la dansa, una cosa que veureu aquest dilluns a l'Ànima. Gràcies, Jofre. Fa molt bona pinta. És un intent de posar-los en el mateix nivell. O sigui, per mi tenen igual d'importància en com ballo i en com entenc la coreografia. Per tant, per mi era interessant posar-los al mateix nivell i explicar al públic què em fascina d'ells.
Aquesta setmana el programa Caràcter fa un retrat d'una altra ballarina jove que també té un peu a la dansa contemporània i un altre a la cultura pop, Anna Hierro. Us han agafat ganes de ballar, eh? Doncs atents al Cultiva't d'avui, que comença amb una proposta de dansa. Un diumenge al mes, al Centre de Creació Graner de Barcelona, hi ha sessió de ball pensada per gent de totes les edats. Cada taller el dirigeix un coreògraf diferent. La sessió de demà, a càrrec de Montse Roig, està pensada especialment per nens de 0 a 5 anys. I els pares també hi poden participar, esclar. Més coses per petits. Teniu artistes precoços a casa? Doncs l'artista de la casa està de sort. Cada diumenge de novembre, la Fundació Miró proposa als nens fer un mural col·lectiu inspirat en l'obra de Miró que hi ha al Pla de l'Os, a la Rambla de Barcelona. El taller comença demà mateix. I d'artistes en potència a primeres figures de les arts contemporànies. Atenció a aquestes tres propostes. La banda sonora la posen els DJs i la imatge als videoartistes més creatius del món. El Festival Mira, l'art innovador que entra tant pels ulls com per les orelles, torna a Barcelona. Artista. Escenògrafa. Performer. Maria Elena Roquer acumula experiències que converteix en obres d'art en constant evolució. Dona. Àpat Caníbal és una expo instal·lació amb peces inèdites i d'altres que resumeixen 40 anys de carrera. L'art urbà surt del carrer i entra a la galeria de la mà de Mr. Brainwash. Un dels protagonistes d'Exit Through the Gift Shop, el documental de Banksy, exposa la seva obra per primer cop a l'estat. Lluís Marquina, l'home de la generació digital. Què tal? Escolta, a tu t'agraden els grafitis? M'agraden molt les aplicacions sobre grafitis. Aguanta, ara em diràs que en tens unes quantes de preparades. Doncs sí, està claríssim, i avui us en porto dues per tots aquells grans amants de l'art urbà que esteu escampats pel món. La primera d'elles és aquesta, All City, una aplicació disponible per les plataformes iOS i Android que ens permet identificar els grafitis d'arreu del món. El funcionament és molt senzill. Quan localitzes un grafiti, li fas una fotografia amb el teu telèfon mòbil, el geolocalitzes, dius en quin punt del món es troba aquest grafiti, si en coneixes l'autor també l'identifiques i automàticament aquesta obra d'art urbà passa a formar part d'una base de dades mundial de grafitis. I n'hi ha molts de llistats? Moltíssims, milers. D'en Mr. Brainwash, per exemple, en tenen algun? Ho desconec, però segur que sí, comprovem-ho. És tan fàcil com anar a buscar la M de Mr. Brainwash i... aquí el tenim. 10, me'n surten 10. I de grafitis a Catalunya, n'hi ha algun a All City, Lluís? Sí, n'hi ha, però si el que us interessa és això, el grafiti local, el grafiti amb denominació d'origen, us interessa aquest projecte, Murs Lliures. Una pàgina web, però també una aplicació actualment disponible per Android, però en breu també per iOS, que té un objectiu molt clar, el de facilitar permisos per poder practicar el món de l'art urbà, del grafiti, a diversos espais públics de la ciutat de Barcelona. I com funciona això de Murs Lliures? Doncs és molt fàcil. Entres a la pàgina web, et registres a Murs Lliures i comences a remenar d'entre els espais disponibles i sobretot també les dates disponibles d'aquests espais. Quan en tens localitzada una que t'interessa, la reserves, demanes a Murs Lliures que et gestioni el permís amb l'Ajuntament per poder fer el teu grafiti en aquest espai. Quan la tenen, te l'envien i ja està, tot fet. I perdona, però tu ets aquest? Mr. X, i portes un passamuntanyes 2 de peluix? Exacte, sóc jo perquè m'agrada provar les coses i m'he registrat per poder provar el servei. I m'agrada tant provar les coses que fins i tot he reservat un espai i ja el tinc disponible pel dia 5 de gener a la plaça de les Glòries. Encara tinc temps per pensar què faré. I què, tens alguna idea? Sí, tinc una certa inspiració. De fet, us ho puc ensenyar si voleu, eh? Crec que anirà més o menys per aquí el tema.
És conceptual, eh? Tenim aquí això... Jo crec que aquí puc fer després això... Més o menys anirà per aquí, la cosa. Ah, doncs res. Ànims amb el grafiti, Lluís. Et veig possibilitats, eh? Si et sembla, però, jo ara t'ensenyo un parell d'exposicions per si t'inspires. Perfecte, m'anirà bé, però anirà per aquí. Ai Weiwei és un dels grans artistes contemporanis i també és un activista compromès, empresonat i censurat pel govern de la Xina. Ara presenta On the Table, una exposició amb obres inèdites, noves produccions i una instal·lació creada per aquesta mostra. Aquesta exposició l'ha dissenyada Ai Weiwei, però no l'ha pogut venir a presentar, oi, Carol? Doncs no, una vegada més, Ai Weiwei es quedarà sense veure en persona una de les seves exposicions. I és que el règim xinès, que el vigila de prop les 24 hores, li ha retirat el passaport i li ha prohibit sortir del seu país. Fa 5 anys, Weiwei va venir a Barcelona i ens va deixar tots bocabadats quan va omplir de cafè amb llet les piscines del pavelló Mies van der Rohe de Montjuïc. Però aquí encara no havíem tingut l'oportunitat de veure una exposició completa de la seva obra. Ara, per fi, ha arribat a la capital catalana una antològica de l'artista amb peces clau de la seva trajectòria i també amb obres noves que s'han creat expressament per a l'ocasió. Ai Weiwei ha enviat a la virreina la taula i les cadires del seu estudi. És la seva manera d'estar present en aquesta exposició que no podrà veure. I és la taula on ell doncs, rep i celebra doncs, totes les reunions amb els professionals doncs, de museus i esdeveniments més importants de tot el món. És una taula doncs, que conté la memòria de més de 20.000 trobades des de l'any 2000 fins ara mateix. El seu estudi és un dels pocs llocs on Weiwei pot sentir-se ara mínimament segur, encara que el règim xinès continua vigilant-lo. En la seva primera retrospectiva catalana han arribat fotografies que són icones de la dissidència xinesa, manifestos d'un artista que no es cansa de desafiar el poder. Les seves obres llancen missatges contundents contra les injustícies, la falta de llibertats, el consumisme voraç i el creixement desmesurat de la Xina. Una lluita per la qual ha pagat un preu molt alt, pallisses i 81 dies de captivitat, com va relatar en aquest videoclip que també es projecta a la mostra. Però res atura aquest activista, que ha fet de l'art una eina molt poderosa de combat i de denúncia. La Primera Guerra Mundial va passar de llarg de Barcelona, però el seu ressò va arribar fins a l'art, al disseny i la vida quotidiana a la ciutat. Barcelona Zona Neutral mostra l'impacte de la Gran Guerra en les arts visuals de la ciutat. Territori neutral durant la Primera Guerra Mundial, la Barcelona de principis de segle va acollir personatges tan fascinants i insòlids com aquest. Arthur Craven, el poeta boxejador. Any 1914, la Primera Guerra Mundial ha esclatat. La majoria d'estats europeus hi estan implicats, però Barcelona es converteix en un territori neutral, un refugi per molts artistes estrangers que s'escapen de les seves ciutats ocupades per poder començar una nova vida. Entre el grup d'artistes que arriben a Barcelona hi ha personalitats com el dadaista Francis Picabia o el cubista Albert Glesa. Però, sens dubte, el que cridarà més l'atenció és un suís excèntric i imprevisible anomenat Arthur Craven. Nebot d'Oscar Wilde, Craven va néixer amb el nom de Fabiana Benarius, però l'any 1908 se'n va anar a París i es va rebatejar com a Arthur Craven. Acabava de néixer el personatge. Arthur Craven es definia a si mateix, entre altres coses, com a pintor, acròbata, caçador, borratxo o músic. Però, sobretot, es considerava poeta i boxejador. Per això, el primer que va fer a Barcelona va ser desafiar amb un combat l'excampió del món dels pesos pesants, el boxejador negre Jack Johnson. Durant dies, la premsa va retratar els entrenaments que Craven feia al gimnàs per preparar-se pel combat i va omplir pàgines i pàgines per parlar de la gran cita. Finalment, el 23 d'abril del 1916 es va celebrar el combat a la plaça de toros de la Monumental. Craven anava aguantant els cops de Johnson, però el cinquè round va caure a terra. I el sisè round va caure per cau davant dels crits del públic que deia que tot havia estat un frau. L'esdeveniment, però, va generar una valuosa col·lecció de documents escrits, cartellisme i fotografies, i va convertir Craven en el més popular dels artistes estrangers que van arribar a la Barcelona neutral.
Ja ho veieu, a cada època podeu trobar personatges insòlids i originals, tant com la vostra agenda cultural del 33 recomana. Fins la setmana vinent!